exposició a la Fira Fris de Londres. Jo vaig inventar-me aquest personatge de Pim, que és el xulo, que suposadament és algú que pertany a un context totalment diferent o contraposat al de la fira, que pot ser la cultura suburbana des de fora, i era un rap el que diu el xulo és que ell es pensava que era un xulo fins que no va veure els xulos que són els col·leccionistes o els macarres de l'art que van firmant aquests xeques tan grans. I la història és aquesta. Des de fora diu, ei tu, que entres a la fira, acabo de fer uns diners guarros i m'han dit que els inverteixi en art. M'han dit que els artistes xinesos van molt forts, que la Índia va molt forta, que els països de l'est també. El que no sé com fer-ho, si tu em dones, aconsella'm on invertir la pasta dins de la fira. Llavors era algú des de fora demanant un consell, i a més algú molt macarra. Es mostra cap als col·leccionistes com a col·lega. Ei, que jo em pensava que era molt xulo, però tio, tu ets molt més que jo, saps? Si en el context suburbà, on hauria de pertànyer aquest Pim, el xulo, hi hauria proxenetes, prostitutes i dealers. Jo crec que la fira, dins d'una fira d'art contemporani també hi ha xulos, que podrien ser els col·leccionistes, hi ha dealers, que evidentment són els galeristes, i prostitutes, que són els artistes.